Bona tarda, si us sembla, comencem el Consell de Barri de Tres Torres. Primer, disculpar l'absència del regidor Daniel Mòdol, que el tenim a Madrid ahir i avui, en representació de l'Ajuntament, enviat per l'alcaldessa en representació de l'Ajuntament, i avui no podrà assistir. Ahir va passar igual, però bueno, no podem suspendre el Consell de Barri perquè no pugui assistir, a la qual jo com a conseller seré el que portarà aquest Consell de Barri. Comencem, si us sembla, no sé si heu vist l'ordre del dia, però el primer punt de l'ordre del dia d'aquest Consell és l'informe de l'Associació de Veïns de les Tres Torres. A l'informe de l'Associació de Veïns de Tres Torres. Molt bé. Llavors, miri, us explico. Tenia que estar aquí, com bé sabeu, el vicepresident del Consell de Barri, és el senyor Josep Mentruit, però per problemes personals no pot estar, i com entenem des del Consell de Barri que l'associació té que tenir un paper important en el Consell, llavors està avui el Lluís Tossell, que el coneixeu, que és el vicepresident ara mateix de l'Associació de Veïns, que us presentarà l'informe de l'Associació de Veïns directament ell, i que avui ens acompanyarà a la taula a nosaltres durant tot el Consell de Barri com a representant de l'Associació de Veïns, ja que, com bé sabeu, el càrrec és el senyor Josep Mentruit, però està en representació sempre de l'Associació de Veïns. Val? Aquest és el motiu que estigui aquí el Lluís, que normalment no està. Molt bé, doncs jo li dono la paraula al Lluís, si et passo, o vos, sí, podrem? Bueno, el que sigui, si no. Espera, no, que estem enxapats. Seu aquí, després. I ell us farà l'informe de l'Associació de Veïns. Endavant. Disculpeu, per qüestió de manera de funcionar, teniu tots fulls per si voleu fer alguna pregunta després al torn de precs i preguntes. Si us sembla, donem 5 minuts més i recollim tots, o ens feu arribar tots i així donem per tancat la recollida de papers. Molt bé, senyora. Endavant. Lluís, si us plau. Vale, bona tarda. Res, és una presentació molt ràpida del que hem estat fent aquest primer semestre de l'any, tant amb entitats com principalment amb el districte i amb l'Ajuntament. Creiem que és bo que els veïns estigueu una mica amb la informació actualitzada del que des de l'associació, amb la informació que podem anar recollint tant dels associats com d'entitats, doncs, com a representació vostra, intentem dur a terme. En primer lloc, el passat 26 de gener vam gestionar que la síndica de Greuges de Barcelona vingués al barri, vam fer un passeig pel barri per ensenyar-li una mica el que des dels diferents àmbits del barri hem reclamat. Va ser una visita d'unes 4 hores, passejant per tot el barri, vam parlar amb veïns, també amb comerciants, i la síndica va fer un informe que va remetre al regidor del districte, el senyor Mòdol, i aquí us he posat més que res 4 punts de les seves conclusions. L'informe està a internet, es pot consultar a la pàgina web de la sindicatura. En primer lloc, la síndica constata un deteriorament de l'espai de les voreres i un cert desordre en la ubicació dels serveis i el mobiliari. Això fa referència sobretot a lo que són postes de llum o postes telefònics, mobiliari urbà que dificulta el pas amb voreres estretes o amb pas de vianants. Va ser un dels punts que ella va constatar. No? El que veieu són tret directament del seu informe, és literal. Es percep una certa manca de manteniment i modernització de la seva trama urbana. La síndica de Greuges, i aquí venen dues recomanacions, recomana a l'Ajuntament que mantingui un contacte i una atenció més eficaç amb els representants veïnals per prendre en consideració les seves propostes. Això ve arrel de que li vam explicar doncs, una sèrie de treballs o de propostes que s'havien fet des del Consell de Barri, des de l'Associació de Veïns, i ens preocupava doncs, que en aquests dos primers anys de mandat doncs, no s'havia dut res a terme o fins i tot s'havia paralitzat. La síndica de Greuges també recomana estudiar propostes de millora concretes de l'espai urbà, això ve en relació amb el que dèiem, voreres, falta de mobilitat, etc. Especialment en allò que fa referència al manteniment, al disseny i la reforma de carrers i voreres i la supressió o l'ordenació d'elements de serveis instal·lats a la via pública. Com hem dit, la síndica després, una de les coses que ens va explicar és que havia sigut un dels barris on
on s'havia trobat més elements del passat instal·lats a la via pública o desordenats, cables caiguts, etc. I sí que la va sorprendre bastant. Ha fet aquest informe, l'ha enviat al regidor i bé, esperem que això també serveixi per animar el districte, l'Ajuntament, a qui correspongui, a que pugui invertir més en el nostre espai públic. Aquest document és el document que li vam fer arribar tant al principi del mandat al regidor en aquell moment del partit de Barcelona en Comú, com en l'actualitat li hem enviat al regidor del Partit Socialista, que ara governa el districte i que en l'actualitat estem negociant també amb el conseller. Són les 10 prioritats que vam expressar des de l'associació que creiem que s'havien d'afrontar en un primer moment durant el mandat, ara ja portem mig mandat, doncs en el que queda de mandat. No? Veureu que hi ha coses que coincideixen amb l'informe, òbviament, de la síndica. Us el resumeixo, són una auditoria de les voreres de tot el barri per poder analitzar quines realment requereixen millores, quines requereixen doncs, ampliar la vorera, etc. La reforma dels entorns del mercat de les Tres Torres per generar un espai més amable tant amb els veïns com amb els comerciants que generi més vida a barri. Ara mateix la zona del mercat doncs, està delimitada per el carrer Escoles Pies, que és una autopista pràcticament amb moltes hores al dia, i el que demanem és que pugui haver-hi una trama urbana que permeti passejar tranquil·lament i poder interactuar entre el que és el propi mercat i els comerços del voltant. Estudia possibilitats arquitectòniques del mercat. Hem de tenir en compte que el mercat és un edifici de 3 alçades, de les que només s'està utilitzant una. El que hem demanat és que s'estudiï quines possibilitats pot haver-hi per aprofitar-lo millor. Això ve en relació amb el següent punt, que és el d'equipaments. Som un barri sense equipaments. De fet, ara estem en un dels pocs equipaments, per no dir l'únic, juntament amb el mercat que té el barri. El que demanem és equipaments bàsicament per la gent gran o polivalents o també com a escoles bressol. I posa carrer del Masses perquè allà ara hi ha un espai, hi ha un solar municipal, de moment sense ús definit. Consens del pla de mobilitat, que crec que a continuació presentarà el regidor. Consens del pla, sabem que s'ha fet un pla de mobilitat on s'inclouen temes de tot el barri, de fet de tot el districte, de tota la ciutat, però hi ha temes que corresponen al nostre barri. El que hem demanat és consensuar les accions que es puguin dir a terme aquí en el barri, com per exemple peatonalitzacions de carrers que són molt estrets o que no tenen trànsit, carrils bici, temes al carrer Milanesat que pugui donar accés també a la Via Augusta, el tema de dos carrers que tenen molt de trànsit ara com és Anglí i Escoles Pies, etc. No? Com a mínim doncs, que no se'ns imposi un pla de mobilitat sinó que els veïns hi puguin participar i dir la seva. L'altre tema és la finalització de l'urbanització del carrer Bergós entre Via Augusta i Pla Sartós. Si coneixeu aquella zona, doncs té les voreres encara provisionals, un carril bici sobre una vorera. En fi, és una obra que està pendent des de fa més de 2 mandats. Execució del pla de millores d'espais verds. Aquí l'anterior mandat es va fer tot un treball per part dels veïns també d'estudi de les àrees verdes del barri i quedava pendent executar les millores que es van recomanar. I per últim, restablir la connexió amb Sarrià, que ara mateix està interrompuda a la Via Augusta per el que eren abans les cotxeres dels ferrocarrils. Com dic, aquest és un document que s'ha fet arribar al govern municipal, al del districte també, i que esperem que abans que arribi l'estiu ja poder tenir resposta de la majoria de punts, com a mínim per saber què es podrà fer i què no. La Festa Major és l'altre punt que hem dedicat aquest semestre. Es va celebrar, com molt sabeu, el passat cap de setmana, va durar 4 dies, era la 39a edició i es van realitzar 17 activitats. Més o menys per la venda o per el consum de botifarres, de paelles, de xocolatada i d'assistència a concerts i activitats culturals, calculem que un miler de veïns hi han participat. Agrair també de pas la participació i la col·laboració del districte de Sarrià-Sant Gervasi, del Centre Cívic Pere Pruna, de la Casa d'Espiritualitat Sant Feliu Neri, de la Biblioteca Clarà, del Mercat de les Tres Torres, del DIP Tres Torres i de Quitzenàs, que són les entitats o empreses que ens han ajudat a poder realitzar les diferents activitats. I també dir-vos que la propera edició, que serà ja la 40a edició, se celebrarà de l'1 al 3 de juny del 2018.
Aquí teniu alguna imatge de les activitats que s'han pogut fer, tant esportives com gastronòmiques, com populars, com infantils. Aquí mateix a la biblioteca es va fer un concurs de dibuix. I ja per últim, l'associació de veïns, que com alguna vegada hem dit en el Consell de Barri, patia una mica el pas del temps i necessitava una reforma i que més gent s'apuntés, finalment el proper 14 de juny celebrarà l'assemblea per escollir una nova junta de l'associació. Òbviament tots els associats poden escollir aquesta nova junta. A partir del setembre començarem una campanya de comunicació de l'associació per fer-la més present entre tots els veïns. Tenim un Facebook, que és Veïns Les Tres Torres, un correu electrònic, que és info@lestrestorres.com, i com us dic, el que volem és tenir nous associats, més joves, i que puguem començar a fer més coses a partir d'aquest estiu. I si tinguéssiu alguna pregunta o alguna qüestió, encantat us la contestaré després. El concierto fue demasiado tarde, a las 9 de la noche. Siempre se hacía antes. Molt bé, doncs gràcies, Lluís, per l'informe que heu presentat com a associació de veïns. Seguiu fent aquesta tasca. L'associació de veïns és sempre molt important en un barri perquè és el promotor no només de les activitats, sinó que representa el teixit associatiu del barri. I una associació, si no té recanvi i gent jove que tiri cap endavant, acaba sent una associació que no té pes social al seu barri. No? Jo us felicito, sobretot per de cara a la nova assemblea, que sé que hi haurà canvis i que impulseu i que esteu durant molts anys al barri, estigui jo o no, evidentment, però felicitats per tenir un nou projecte i focalitzar-lo. I penso que, encara que surten a vegades coses crítiques, el districte té l'obligació de potenciar les associacions de veïns, perquè penso que sense ells, o sigui, tampoc el teixit social cau. No? Penso que feu una tasca molt important que a vegades es focalitza molt a la Festa Major. Però la Festa Major és una conseqüència de l'actuació que feu, no? Uh-huh. I a l'esforç té que estar. La Festa Major és important, però també el tema de reivindicació. Exacte. Val? Pues res. Gràcies. Gràcies. Llavors, jo passaria al segon punt de l'ordre del dia i us presentaré aquí una informació que és a nivell de ciutat, però que afectarà, evidentment, a tots els districtes i a tota la ciutadania, i és a les noves normes reguladores de participació ciutadana que s'estan fent a nivell de ciutat. Llavors us faré un petit resum, sobretot, de les coses d'innovació que es vol fer en aquesta nova norma, val? Però sí que vull que sabeu que es convocarà un Consell Ciutadà el dia 20 de juny només per parlar d'aquest tema, en el qual això és com una avançadilla. Us estic fent una mica d'informació perquè sabeu que s'està fent, que sabeu els tempos que hi haurà, el cronograma, i sobretot molt important que vingueu i participeu el dia 20 de juny a aquest Consell Ciutadà, perquè allà és on podeu dir el que penseu d'aquesta normativa. Aquesta normativa la teniu penjada a decidim.com, val? I teniu allà tota la informació per anar llegint-la aquests dies, si voleu, i venir el dia 20 decidim.barcelona, m'estan dient que és exactament l'adreça de correu, i... Perdó. Se us convocarà en convocatòria oberta i pública, però sobretot és important que si podeu participeu perquè serà un acte important on es decidirà el que pensa la ciutadania i allà podeu aportar i donar la vostra opinió sobretot. Us faig un petit resum. Sí, però després, sisplau. Us explico una mica de d'on surt aquesta nova reforma de la norma reguladora de participació ciutadana. Això és ja en el 2013-2014, es va iniciar un procés de revisió de la normativa per adequar-la a la realitat social que ja hi havia en aquell moment.
però per manca de consens polític no es va poder aprovar. A la legislatura anterior ja es va intentar fer una reforma, però no va haver-hi consens polític. En el 2015 i en el nou govern, les entitats que hi van participar en aquell moment tornen a sol·licitar reprendre aquesta revisió per actualitzar la normativa. Aquesta normativa no és inventada, evidentment, sempre sorgeix d'una normativa que ja n'hi ha existent a l'any 2002. Què es fa? Es crea un procés participatiu en el qual aquest procés s'ha plantejat de manera que sigui el més obert possible i sempre pensant en les noves formes i els nous mecanismes que ara mateix n'hi ha i que permeten una major i millor democràcia i que respongui, evidentment, a les necessitats i demandes de la ciutadania actual. L'any 2016, es crea la Comissió Impulsora per tornar a reprendre el tema de la nova norma reguladora i en ella participen entitats, consells territorials, persones expertes que ja havien a la comissió anterior, 2013-2014, i evidentment grups polítics, perquè sempre aquestes normes tenen que ser en un consens total i màxim, és perquè pensem que és repercussió de ciutat, i per això en aquell moment es tira, perquè aquest consens no hi era. Coses que aporta la nova norma o que intenta aportar, evidentment, impulsar les iniciatives ciutadanes, donar un gran impuls perquè es puguin fer iniciatives ciutadanes amb molt més agilitat. Intenta clarificar els nous canals de participació, més moderns i també molt més actius. Intenta afavorir al màxim la democràcia directa. Intenta també tenir un sistema màxim de garanties que sigui fiable i que doni molta transparència. Intenta potenciar la participació en el funcionament de tots els serveis. Intenta també fer la hibridació presencial digital, que és el paradigma que n'hi ha ara en quant als sistemes de participació. Intenta fer una participació inclusiva per tothom. Intenta fer un enfortiment comunitari a nivell de comunitat i que tingui i que es pugui fer un procés de revisió i avaluació, evidentment, per mirar si n'hi ha alguna mancança i es té que fer alguna correcció. Però sobretot que després es pugui avaluar per veure què ha passat en aquest procés. Coses noves, us explicaré res, en poc temps, una mica, quines són les noves iniciatives que es podran fer en aquesta nova norma reguladora. Per exemple, penso que és important que es podran fer punts d'ordre del dia dels plenaris o comissions a través d'iniciatives ciutadanes. O sigui, es podrà fer que en un plenari o en una comissió hi hagi un punt de l'ordre del dia que decideixi la ciutadania. Es podran posar en marxa nous processos participatius. Es podran crear nous òrgans de participació. Imagineu-vos que decidim que volem un consell de districte que parli de pintura. Doncs, si n'hi ha una promoció i un número de ciutadans pensen que ha d'haver-hi un Consell Especial de Cultura dedicat a esquadres, es podria fer. Vull dir, es pot crear un nou òrgan de participació. Es podrà aprovar o modificar una norma de nivell municipal. Es podrà també sol·licitar la realització de consultes i es podrà convocar també consells de barri. Val? Sempre tindrà que tenir tres criteris molt clars. Si no, no tindria sentit. I ara ho veureu per què ho dic. Primer, que la iniciativa ciutadana porti una matèria que sigui de competència municipal, no podria ser entès d'una altra manera, no podem decidir sobre un àmbit comarcal, evidentment, municipal, que no vulneri també amb molta coherència un dret fonamental, i això té que ser una cosa molt clara, i després, per cada iniciativa ciutadana que es faci, té que ser una matèria. Es poden promoure tantes iniciatives com vulguis, però cada iniciativa tractarà un tema. Per fer aquestes iniciatives ciutadanes faran falta una sèrie de signatures, perquè si no, no tindria valor. Es té que veure molt clar, i aquesta norma el que regularà és quins ciutadans estan interessats numèricament en portar aquesta iniciativa endavant, quin suport té de la ciutadania. A l'àmbit de ciutat, per exemple, per fer una consulta ciutadana i aprovació o modificació d'una norma municipal, estem parlant d'àmbit de ciutat, faran falta 15.000 signatures de ciutadans. Per fer un procés participatiu, una creació d'un òrgan de participació, faran falta 10.000. I per incloure punts a l'ordre del dia a un Consell Municipal, a un fòrum o a una audiència pública, 9.000 signatures. A nivell d'àmbit del districte, si baixem el pla, una convocatòria d'un Consell de Barri,
té que tenir un mínim de 40 signatures i un màxim de 700. Això està calculat en base a la demografia del barri. Un barri més petit, com per exemple Vallvidrera, en 40 tindria prou. Va per habitants. Un procés participatiu o òrgan de participació d'àmbit superior a barri, un mínim de 50 i un màxim de 900 signatures. Per exemple, aquí teniu un esquema a Sarrià, al districte, per fer una consulta ciutadana i disposició de caràcter general faran falta 4.400 signatures. Per fer un procés participatiu o òrgan de participació, 3.000. I per incorporar punts d'ordre del dia dintre del Consell del Districte, per exemple, si voleu anar al proper plenari, volguéssiu fer que s'inclogui un punt de l'ordre del dia amb 1.500 signatures, s'inclouria automàticament en l'ordre del dia el punt que es demana. Com us dic, aquesta norma, això és podem dir, una documentació prèvia que ara mateix està en debat. Això s'està fent arribar i per això us deia que el dia 20 de juny es convocarà Consell Ciutadà a Vilaflorida, i allà es debatrà, està en procés de debat, de debat ciutadà i polític també. Com podeu veure en aquest mapa, s'ha fet una aprovació inicial que va ser el 19 d'abril, ara estem fent l'exposició pública, per això fem aquesta informació i es farà el Consell Ciutadà, acaba el període d'exposició pública el 22 de juliol, després es podran fer al·legacions i es preveu que aquesta norma, si n'hi ha consens polític i contempla tot el que tothom vol, s'aprovi finalment en el ple municipal del mes de juliol. Aquesta és la previsió. I fins aquí aquesta informació. Jo el que sí que us convido és el dia 20 que vingueu a Vilaflorida i participeu en això perquè penso que és important. Serà el futur, si s'arriba un consens polític i un consens ciutadà, de les normes que regiran tot el sistema de participació i sobretot penso que és molt important les noves formes de participació. Fins ara sabeu que incloure un punt de l'ordre del dia en un plenari és pràcticament impossible, no sé que contacteu directament als partits polítics. Això ara quedarà una mica també, a part de que ho podem fer, com habitualment es fa, s'inclou la part de la representació ciutadana que pot indicar i pot demanar que s'inclogui un punt de l'ordre del dia concret en el plenari per debatre políticament. Llavors, com us deia, us convido a que veniu al dia 20. Molt bé, doncs acabat aquest segon punt, avui portem en el tercer punt de l'ordre del dia el pla de mobilitat de districte del barri de Tres Torres, evidentment. Llavors us explicaré una mica com està funcionant, que és el que us vaig a presentar avui. Avui us presentem aquí una sèrie de l'empresa a la que hem encarregat fer. Sabeu que el pla de mobilitat es va començar fa uns mesos a posar-se en estudi, que varen fer una presentació en plenari en els barris explicant-vos cronològicament com procediríem per fer l'estudi de mobilitat. Varen fer una presentació de l'empresa Doimo, que era la que està fent l'estudi. Després es van fer una sèrie de sessions de participació ciutadana, a la qual van venir veïns, i també s'ha fet una reunió a les entitats del barri, en el Consell de Seguiment, per detectar totes les necessitats que té el barri. Conjuntament, en aquest temps, l'empresa Doimo també ha recollit informació de Guàrdia Urbana, ha mesurat circulacions als carrers numèricament i ha fet estudi de com està la situació a cada barri. Llavors, aquí ara el que us presentaré és la detecció que s'ha fet de totes les entitats, de totes les sessions de participació ciutadana i tots els ítems que hem recollit de Guàrdia Urbana, de diferents empreses municipals que ens han donat dades, i us presento aquí tot el que ha dit la ciutadania, o sigui, tot el que s'ha detectat. A partir d'aquí, això té que representar el que penseu també vosaltres, perquè han sortit en les sessions de participació i a la comissió de seguiment totes les deteccions que s'han fet al districte. A finals d'octubre, principis de novembre, des de districte presentarem el pla d'actuació. O sigui, direm què és el que podem programar cronològicament. Seran el que podem fer ràpid, el que farem a mig plaç i el que farem a llarg plaç. Penseu una cosa, el pla de mobilitat, i això ja em sembla que ho he dit en algun altre consell i en alguna altra reunió, el pla de mobilitat no satisfarà el barri en un any. El pla de mobilitat és a l'estudi del que volem que sigui el barri dintre de 10 anys en quant a mobilitat. O sigui, no és una cosa que diem ara solucionarem tots els problemes de mobilitat en 6 mesos, un any. No, no, aquí n'hi ha coses que es faran ràpidament,
altes a mig plaç i altes a llarga plaç. Però sí que és important focalitzar la mobilitat de com volem nosaltres el barri. Si volem que el mercat, els sectors de mercat siguin peatonals, si volem que les voreres siguin tal, si volem motos fora o sobre vorera. O sigui, això és el que planificarem i direm com ho farem des de districte. Llavors jo aquí ara us presento. Us faré, aquest PowerPoint té com dues fases. Una, que us explico coses de ciutat, perquè el pla de mobilitat, evidentment, Tres Torres pertany a Sarrià i Sarrià a ciutat, i n'hi ha una sèrie de seqüències i una sèrie d'ítems que s'han decidit a nivell de ciutat, potenciar certes coses, i després baixarem el nivell i arribarem a Tres Torres amb deteccions concretes que s'han fet. Val? Si us sembla, començo una miqueta. Molt bé, com us deia, l'anàlisi de la situació actual parteix d'unes línies de treball que s'han dissenyat des d'Ajuntament i que es basen en una sèrie de directrius. Aquestes directrius estan ben indicades des de nivell de Barcelona, de tota ciutat, com les directrius del Pla de Mobilitat Urbà de la ciutat. S'ha fet una diagnosi tècnica i s'ha fet les sessions de participació ciutadana. Les línies de treball genèriques que s'han seguit són aquests ítems. Mobilitat a peu, s'ha fet una anàlisi de la mobilitat i desplaçament que n'hi ha de vianants. S'ha valorat també el tema de la bicicleta, els carrils bici famosos. S'ha valorat el transport col·lectiu que n'hi ha al nostre barri. S'ha valorat també la seguretat viària, el tema de la circulació i l'aparcament, que és vital a nivell de ciutat, i el tema del DUM, que és distribució urbana de mercaderies. Per què? Perquè a tota la ciutat hi ha entorns, i en aquest cas nosaltres a Tres Torres tenim la zona del mercat, que és una zona molt més comercial, i el tema de mercaderies a vegades porta conflictes. Tot això, aquestes línies són les que s'han analitzat. Llavors, coses genèriques, aquests ítems que han valorat. Primer, el volum del trànsit, diu que volum de trànsit no adequat als entorns escolars. Sabeu que el districte, el nostre districte en concret, té moltes escoles i això dificulta. Llavors s'han detectat coses com que l'accés i la sortida de les escoles del districte resulta molt complicat, que n'hi ha molta indisciplina, manca d'aparcaments, que n'hi ha camins escolars que no són prou segurs, que la freqüència del pas dels autobusos a hores puntes d'entrada i sortida de l'escola no es reforça suficient. Després també s'ha vist que hi ha una baixa cobertura de transport públic en alguns punts, i com bé sabeu, i no us dic que és secret amb això, que falta servei a alguns centres, com centres de salut, casals, no estan interconnectats en transport públic, que la nova xarxa de bus suposarà transbordaments o intercanvis, que la freqüència de totes les línies disminueix bastant els caps de setmana, i que n'hi ha carrers que no estan adaptats al pas del bus, en aquest cas aquí no passa, però per exemple teniu l'exemple de Vallvidrera, que els busos no poden passar per davant quins carrers perquè són estrets i són muntanya. Es parla també de l'ús de vies locals per transport de privat de ciutat. Això vol dir que n'hi ha afectació de veïns per l'ús de la xarxa local per desplaçaments de ciutat, gent que entra a ciutat i passa i provoca molt desplaçament però que no són veïns, que aprofiten la nostra xarxa local per entrar a ciutat, com és clarament, per exemple, la via Augusta, no?, que és entrar a ciutat, i que en alguns llocs d'aquestes vies n'hi ha manca de seguretat vial perquè n'hi ha velocitats elevades. En quant a mobilitat a peu, hi ha dificultats en alguns àmbits de la mobilitat a peu, perquè n'hi ha voreres estretes, això ha sortit, per exemple, en l'informe de la síndica, en aquest cas, en aquest barri, i també aquest és un problema que també afecta bastant a Tres Torres, el tema de l'accés de motos estacionades sobre vorera. Vull dir, això és l'anàlisi que s'està fent, les deteccions, el que s'ha detectat. Transports de mercaderies, com us deia, la distribució urbana de mercaderies s'ha detectat que n'hi ha problemes d'entrada i sortida de mercaderies, sobretot en els carrers que n'hi ha molt comerç, que a vegades també es fa un mal ús de les zones de càrrega i descàrrega. O sigui, n'hi ha zones, però a vegades no es fa l'ús que es tindria que fer correcte, i a vegades n'hi ha utilització de zones que no estan pensades ni autoritzades per fer de zona de càrrega i descàrrega i s'estan utilitzant a l'actualitat. Per exemple, en aquest cas, el carril bus. N'hi ha molts llocs on el carril bus està servint de càrrega i descàrrega. I també s'ha detectat que n'hi ha usos de vehicles a mida inadequada per sectors en carrers estrets. A vegades grans camions que passen per carrers que a vegades quasi no poden giravoltar. En quant a la mobilitat en bicicleta, que també s'ha examinat, s'ha detectat que, evidentment, n'hi ha manca d'eixos horitzontals i verticals per circular en bicicleta, que la xarxa de bicicleta no està
interconnectada ara mateix a molts punts, que n'hi ha dificultats, moltes, de convivència entre ciclistes i vianants, i que a quasi tota la ciutat n'hi ha poca extensió del bicing i del bicing elèctric, inclús el bicing elèctric està desenvolupant-se, no? Vull dir que això és una realitat. En quant a aparcament, s'ha detectat que n'hi ha dèficits d'aparcament residencial a zones d'alta densitat, particularment en aquest cas en el nostre districte, Sant Gervasi, Galbany i Sarrià Nou, i que n'hi ha llargues permanències de forans, de gent que ve de fora, treballadors, estudiants, en places que ara mateix no estan regulades, i això dificulta als veïns a l'aparcament. Els objectius que s'ha definit el pla municipal, estem parlant de ciutat, parla de mobilitat a peu, ja llegeixo en general, millorar les condicions de mobilitat a peu, sigui ampliant o alliberant espais a voreres, el que parlàvem, motos, ampliament de voreres, treure els famosos pals que tenim, per exemple, a Tres Torres, les intervencions que n'hi ha planificades en futur. En aquests dos anys serà treure pals a llum, intentar soterrar les línies de llum, perquè això allibera espai a voreres. Circulació d'aparcament, n'hi ha que fomentar la mobilitat sostenible, reduir l'utilització del vehicle privat, i això és una cosa que com a ciutat evidentment és un objectiu important, perquè com sabeu la ciutat ara és conscient i som més conscients des de salut pública que la salut a la ciutat és important. Fins ara no havíem parat molta atenció al tema de la contaminació, només parlant a vegades de contaminació acústica, però ara ens estem adonant que la contaminació ambiental és molt més important a la ciutat que pensàvem, i això té que introduir nous canvis, perquè estem pensant en la ciutat del futur, què volem d'aquí a 10 anys? Tenir més pol·lució o menys? I això hem de fer una aposta valenta com a ciutat si volem deixar una ciutat millor als nostres fills i nets. Després es parlarà, un altre objectiu és el transport col·lectiu, millorar l'accessibilitat en transport públic a centres de salut, centres educatius i centres de barri, perquè entenem que com a ciutat té que ser prioritari tots aquests centres, la intercomunicació. En quant al bici, potenciar els modes de transport net i especialment la bici és un objectiu de ciutat. El tema de la seguretat viària, evitar l'utilització de la xarxa local pels desplaçaments de ciutat. Intentarem pacificar al màxim carrers, una mica el sentit és baixar l'ús de la xarxa local i això en definitiva també ens millorarà el medi ambient i ens millorarà la qualitat dels nostres barris. I per últim, com a objectiu també en la distribució urbana de mercaderies, evitar al mínim l'afectació als veïns en quant a càrregues i descàrregues i transport de mercaderies. Les línies d'actuació previstes que n'hi ha a nivell de ciutat. A Sarrià Sant Gervasi, en quant a nivell de ciutat, s'ha pensat a les famoses superilles, que sabeu que és un tema que ha sortit a la premsa i el nostre regidor ha parlat molt clar. Les superilles, en principi, no n'hi ha cap actuació pensada al districte. En quant a superilles, el concepte que s'ha aplicat a Poblenou. Vull dir que en aquesta legislatura aquí no s'aplicarà això. Però el concepte de superilles, i això ho ha dit el Daniel, el nostre regidor, sabeu que el concepte de superilles no té per què ser una superilla com la que n'hi ha a Poblenou, sinó que a vegades, i ho ha dit públicament, sabeu que només pacificant la circulació als carrers, ficant que els cotxes vagin més lents, fer zones més restringides d'ús del trànsit, amb això quasi estem creant superilles. El que va dir el regidor, no? Que quasi major de Sarrià, el centre de Sarrià quasi és una superilla perquè tenim pacificat al màxim i la circulació ha baixat i això repercuteix en qualitat de vida. Però el concepte de superilles en un principi al districte no s'aplicarà, però jo ho suposo perquè n'hi ha el planejament de ciutat si contempla en un futur, igual d'aquí a 8 anys es faria alguna cosa, però de moment aquest és el concepte. Està planificat també el desenvolupament de la nova xarxa bus, que com sabeu ja s'ha començat a aplicar a ciutat, que ara es comença a veure els resultats, que és molt important entendre que la xarxa bus acabarà sent una xarxa horitzontal i vertical i això farà que sigui molt més àgil i a més que puguis anar a ciutat de qualsevol part a qualsevol altra utilitzant els busos que són molt fàcils, horitzontals i verticals. Això ja, el desplegament ja està en marxa. El tema de la planificació provisional de carrils bicis, que està contemplat també a nivell de ciutat,
Com us deia, un dels objectius a nivell de ciutat és afavorir el transport verd i potenciar al màxim el bici. Per què? Perquè entenem que la ciutat ha d'avançar cap aquí, cap a un model verd i net de transport. Aquí al districte, i en concret a la nostra zona, n'hi han planificats alguns carrils bicis que passaran per alguns dels carrers principals. Ara mateix, si heu vist, ja s'està fent algun, s'està construint. Val? Els carrils bici és una cosa que ve de ciutat i es té que implantar. Una altra cosa és que mirem si detectem que n'hi ha en algun lloc, n'hi ha alguns planificats que entenem que poden variar de recorregut perquè es van planificar des de ciutat i n'hi ha algun, per exemple, que el volen estar planificat al passeig de la Bona Nova. Això nosaltres des de districte no ho veiem clar. El districte, encara que sigui una cosa de ciutat, assessora ciutat i diu, escolteu, o sigui, un carril bici pel passeig de la Bona Nova, d'anada i de tornada, ens trauria dos carrils i ja és una zona molt densament massificada de cotxes, depèn de quines zones, a la qual l'afectació pot ser molt important. Potser pot passar pel carrer del Masses o pot pujar cap amunt. Vull dir que n'hi ha rutes alternatives, però nosaltres tenim l'obligació d'ensenyar-vos aquest mapa perquè és el que hi ha previst a ciutat. Val? Els colors significa les actuacions. El pla de carrils bici va en dos tandes, podem dir. Té dues seqüències. Una que és la que s'està construint ara i una altra que serà 2018-2019. D'això encara no està clar per on passarà el carril bici. Com us deia, n'hi ha projectat aquest de la Bona Nova que des de districte no ho veiem clar. I els tècnics nostres de districtes professionals ens diuen per aquí no el podrem passar. Val? O sigui que això està qüestionat, que no està qüestionat el model. Vull dir que teniu que tenir clar lo de el transport verd. No? El bici és una cosa de ciutat que es vol potenciar com a objectiu. I ara ja passem en concret a lo que seria Tres Torres. Fins ara això era de ciutat. Ara passem a la detecció que s'ha fet aquí en concret a la participació ciutadana que es va fer fa aproximadament un mes i mig i en les reunions, a la reunió que s'ha tingut en el Consell de Seguiment on les entitats han dit també la seva i es van contestar, faltaven algunes coses. Entenc que això ara ja està actualitzat al màxim i si n'hi ha alguna cosa després podem debatre si veieu que manca alguna cosa. Bé, en quant a Tres Torres, s'ha detectat que n'hi ha velocitats excessives en algunes vies. En alguns carrers de Tres Torres hi ha problemes d'elevada velocitat, això no fa falta que us ho digui i tots els coneixeu. Temes que han sortit i que creiem que n'hi ha que estudiar. I això són coses que ens ha dit el ciutadà, escolta, tindríeu que mirar de... Bé, nosaltres pensem que es tenen que incorporar elements de pacificació del trànsit o sistemes de controls de velocitat de circulació. El que dèiem, a Tres Torres tenim carrers que n'hi ha una alta freqüència de trànsit però també alta velocitat. Es tindran que prendre decisions a pacificar el trànsit. Això comportarà que els cotxes ara no passen tan ràpid i si passen, passaran molt més lents. I això repercutirà en tota la circulació. Això hem de ser conscients també com a veïns. Es parla també de modificar les fases semafòriques per tal de tallar possibles ones verdes a aquests carrers. Vull dir, hi haurà que sincronitzar els semàfors. En quant a motos estacionades a vorera, al barri n'hi ha zones, i és visualment no fa falta ser molt d'això, però només mirant veus que n'hi ha una gran acumulació en alguns carrers, en alguns trams, de motos amb vorera. Per exemple, i fixeu-vos, per exemple, a l'entorn de Via Augusta, a la part superior del barri, hi ha inventari de 574 places d'aparcament per motos i 527 motos estacionades il·legalment en voreres. Això vol dir que són voreres estretes i que igualment n'hi ha motos. Això passa mateix a Anglí, inclús si passeu, veureu que a vegades n'hi ha motos en una vorera que mateix menys d'un metre. No? Tot això implica que es tindrà que actuar en tot això. Per exemple, l'obertura de diferents serveis, com és el cas al gimnàs en el barri, ha incrementat la presència de motos a vorera. No us estic dient cap cosa que no sabeu o veieu i que ha sortit en alguns al ple. La concentració de motos a vorera en aquest barri en concret, a Tres Torres, n'hi ha una gran acumulació en aquests quatre punts que veieu. Pau Alcover, Calatrava, Milanesat, Milanesat, Maria Auxiliadora, Boigues, Ricardo Villa, doctor Fleming i el doctor Carulla. És d'on es veu que n'hi ha més indisciplina en quant a motos. Coses que han sortit, redistribuir places d'estacionament de turisme regulades i d'estacionament de motos. Els aparcaments públics i privats de la zona es veu que n'hi ha una oferta suficient per absorbir aquesta reducció de places. Es parla també,
i són coses que s'estan parlant, de crear tarifes adaptades per a motos als pàrquings públics, incrementar la vigilància de la indisciplina, de les motos que estiguin aparcades en llocs on legalment ara mateix no es podria i tindrien que canviar guàrdia urbana i les grues, i ampliar l'oferta de places de motos als pàrquings per afavorir que es pugui aparcar la moto bé. Amb voreres més amples, més de 5 metres, es poden habilitar en cordó aparcaments per motos, es podria fer a la vorera, però sempre i quan les voreres siguin de més de 5 metres. Evidentment, tot això implica que s'aplicarà, si quan es prenguin les mesures es tindran que aplicar l'ordenança de circulació de vianants i vehicles que estableix que s'han de deixar 3 metres de vorera lliure per mobilitat de vianants. Si es fa això dels 5 metres i es deixa aparcar, es serà molt rígid amb això. Més temes que ens han sortit a la participació ciutadana i creiem que és important i per això està aquí, és millorar l'accessibilitat a la via Augusta des del carrer Milanissat, incorporant el gir que connecta aquest carrer amb via Augusta a partir de la semaforització de la Cruïlla. Pensem que això ho donaria sortida i parlàvem inclús oi, a la reunió que es va tenir de que congestionaria tota la zona, perquè faria... descongestionaria la zona i faria que el trànsit fos a incorporació via Augusta directa i això fluidificaria els carrers del voltant. Més temes que han sortit, i no estic dient coses que no sabeu, el tema de l'operativa de carga i descarga a l'entorn del mercat de Tres Torres, que a vegades s'ocupa durant unes hores al carrer d'Escoles Pies. Val? Estem també, una de les coses que ha sortit, que podria ser regular o tornar a reordenar les places que n'hi ha de carga i descarga a l'entorn del mercat, que segur que n'hi ha unes assignades. No? Una mica reordenar-les i regular-les d'una manera que afecti al mínim els veïns, però que també facilitem la carga i descarga de mercaderies. També es parla, una altra cosa que ha sortit, és que es podria implantar una microplataforma a la zona propera al mercat perquè entressin els camions i des d'allà amb un vehicle més petit o amb una zona amb vehicles inclús que fossin mediambientalment millor, més verds, es pugui fer aquesta confluència de carga i descarga del mercat. Vull dir, depèn, si està molt propera seria una zona exclusiva de mercat que no afectés al màxim a la circulació i s'està pensant en carrers del voltant aviam com ho podríem fer. Un altre tema que ens ha sortit lligat al mercat, la possibilitat de reestructurar evidentment tots els entorns per fer més amable també la mobilitat de vianants, compatibilitzant aquestes operacions de carga i descarga. Això ja havia un projecte a l'anterior legislatura, que sembla ser que havia consens, per intentar que els vianants poguessin circular millor, poguessin caminar millor al voltant del mercat i fos molt més amable i més còmode. Penseu que això va encaixat una mica tot. Estem parlant de baixar motos, estem parlant de les zones de carga i descarga i estem parlant també d'afavorir el màxim pas i passeig de vianants al voltant del mercat, que entenem que és una zona primordial del barri i que concentra molt pas dels habitants del barri, dels veïns. Ha sortit també una cosa interessant, penso, a la reunió de la comissió de seguiment, que és una petició que pot ser molt interessant, que és a valorar. Algunes de les sol·licituds de veïns ens parlen, evidentment, de l'ampliació de voreres, i això és una cosa que tots sabem, però també al carrer Alacant, però també ens parlen de peatonalitzar alguns carrers. I en aquest cas ens han demanat que estudien la peatonalització del carrer Carrancà, que és de l'entorn del mercat i podria ser ajudar a pacificar inclús el trànsit d'Escoles Pies, dels entorns del mercat. Vull dir, penseu que tot serien actuacions que anirien encadellades i anirien donant solució a l'entorn del mercat i a l'entorn d'Escoles Pies i tal per pacificar i baixar el trànsit i que sigui que el vianant, el veí, pugui passar allà amb més tranquil·litat i més seguretat. Més temes que han sortit... Es parla de la possibilitat de millorar la connectivitat de vianants entre els barris de Sarrià i Tres Torres en l'entorn dels futurs jardins d'Oriol Martorell. Quan es facin els jardins aquests es podria valorar això. Això és una petició ciutadana i per això està aquí. Més coses. Ha sortit el tema dels entorns de la clínica Colatxan, que sabeu també que és un lloc una mica conflictiu perquè té una afluència molt important de gent, i ja no només és la clínica Colatxan, sinó que influeix a l'entorn dels veïns.
S'ha parlat de millorar l'accessibilitat per vianants, regular l'estacionament de motos. Si passeu per allà i si no, jo us convido a passar i veureu que les motos estan aparcades. Bueno, algunes d'aquestes que hem dit aparcaments il·legals seria, per exemple, no? Molt visual allà. I també, evidentment, facilitar la càrrega i descàrrega a l'entorn de la clínica, perquè és un lloc de molta, molta afluència i en algun moment pot dificultar inclús el trànsit local. Un 60% de les voreres del barri té una amplada inferior al 1,80 m, que és el mínim necessari per permetre el pas simultani de dues persones. O sigui que, igual que diu la síndica, evidentment aquí també surt que els carrers són molt estrets i que hi ha que fer actuacions. Alguns d'aquests carrers són itineraris, a més, d'escoles, de centres mèdics o inclús dels entorns de les zones comercials, que tots coneixeu, carrer Ganduixer, carrer Carranca, carrer d'Alacant. Vull dir que a l'estudi no és que sigui que ens diguin coses noves, no? Són coses que ja, si passegem i coneixem el barri, sabem. Temes a estudiar: redistribuir aquestes places d'aparcament en els carrers amb voreres estretes per tal d'ampliar-les i millorar la seguretat en quant a mobilitat a peu. Estem parlant sempre de lligar sempre aparcaments i mobilitat del vianant, no? Que és el més important. El tema, també un altre tema a estudiar, evidentment, és ampliar voreres en aquells itineraris propers als centres escolars o eixos comercials, no? Inclús es podia estudiar, doncs, fer camí escolar, no? Si veiem que la possibilitat de facilitar això. I molt bé, aquí finalitza l'estudi de mobilitat. Penso que és molt important aquest estudi perquè són coses que veiem, són coses de sentit comú, però ara ja estan enumerades. Això ja està recollit i nosaltres el que farem el mes d'octubre-novembre és presentar-vos, com us deia, a l'estudi final de com farem i què farem per podem dir arreglar totes aquestes coses que han sortit al pla de mobilitat. Ara serà el moment de dir-vos i us direm, com us deia, pensant en la ciutat del futur, el barri com el volem, diem-li superilla o diem-li el que vulguem, però sí que n'hi ha coses que són molt clares. El tema de pacificació, el tema dels voltants del mercat, el tema de voreres, el tema de motos, n'hi ha coses que són molt evidents però que es recullen i llavors es farà un pla d'actuació. El pla d'actuació aquest que es presentarà serà, com us deia, coses que es faran ràpid, coses que es faran a mig plaç i coses que es faran a llarg plaç. I ho farem seqüencial, ho farem un cronograma que us presentarem públicament, un compromís polític del districte, on s'enumerarà la seqüència de les coses que anirem fent i rendirem comptes a vosaltres i, evidentment, a l'associació de veïns. Val? Molt bé, doncs gràcies. I ara, no sé si vols dir alguna cosa, Lluís. Si vols fer algun comentari. Simplement, el document ens el vam presentar fa un parell de setmanes. Vam exposar una sèrie de dubtes o una sèrie de crítiques i també una sèrie de propostes. Agraeixo que en principi algunes d'aquestes propostes ja s'han introduït en el document que ara ens han ensenyat. Òbviament, queda molt per fer, però també és d'agrair que, com a mínim, el següent pas ja sigui un calendari d'actuacions. És obvi que algunes coses no es poden fer d'avui per demà, però com a mínim sí que és d'agrair això. I sé que hi ha algunes altres coses, sobretot algunes relacionades amb carrils bici, que suposo que avui també es plantejaran i que l'únic que hem demanat és que a l'hora de fer aquest calendari i aquest pla d'actuació a l'octubre, doncs que se'ns tingui presents per acabar d'afinar. Molt bé, doncs gràcies, Lluís. Saps que hem parlat del bicing en concret. Penso que encara que és una iniciativa que ve de ciutat, però com he dit, es poden canviar coses i sobretot en quant a qüestió del tema de seguretat. No? Penso que és important i amb això nosaltres, evidentment, conjuntament amb vosaltres i a les escoles que han vingut també de la mà, no? Per dir que, bueno, que tenen en qüestió coses de seguretat, doncs això farem una reunió per concretar, per mirar quines mesures es poden fer i facilitar al màxim el tema del bicing i també, evidentment, de la seguretat. O sigui, per això no hi ha problema. Molt bé, doncs, si us sembla, i una vegada acabat això, obrirem el torn de paraules amb els escrits que tenim i si voleu, inclús, després s'ha acabat, perquè veig que només tenim tres propostes de pregunta. Obrim un últim torn i ja està. Us sembla bé? Molt bé.
La señora Isaura Cid. ¿Es posible que ustedes consigan poner un transporte de las Tres Torres, donde está la escalera que pusieron ustedes, bien puesta, al ambulatorio? Porque eso es una... Para ir al ambulatorio, antes, bueno, yo iba hasta Reina Lisenda y era todo liso, casi, pero es que ahora hay que coger dos transportes para ir al ambulatorio. Vale, muy bien. ¿Ya está, señora Isaura? Sí, bueno, a ver si ustedes lo pueden conseguir eso. Mire, señora Isaura, nosotros lo llevaremos a Transportes Metropolitanos, pero usted me habla de Tres Torres al ambulatorio, ¿de dónde? Al de Sarriá, de Vía Augusta. ¿El que está en Vía Augusta? Sí. ¿El que está a 500 metros exactamente de Tres sí, Torres? Sí, pero una persona mayor de 90 años y ya con demencia senil, malamén. Bueno, pues lo comentaremos, pero me parece que hay un bus que sube, ¿no? No, no hay, porque hace poco que cogí yo uno, y me dijo que lo habían quitado y luego tuve que coger otro. ¿Cuál es el...? El V7 sube, señora. Señora Isaura, el V7 le sube. Yo de las Tres Torres, que es frente a las escaleras que han puesto aquella barandilla, sí. Yo, allí pasa un autobús, pero ese autobús no sube arriba. Para y hay que coger otro, porque hace como un mes que yo que lo hice eso. Bueno, pero ahora se lo indicaremos. Yo creo que sube uno para arriba que le para no, ya. Pero no, sale, bueno. Sube por bueno. Vergosa arriba. Muy bien, señora Isaura, pues luego lo hablamos y miramos a ver, ¿vale? Pero yo creo, ¿eh? Se lo digo en confianza, creo que hay uno que sube, pero se lo miramos a la red, ¿vale? Mira, otra cosa. Señora Isaura. Otra sola, cortita. Una sola cosa, ¿eh? Y se acaba. Bueno, en la tienda esa de Consum, ¿sí? ¿Cómo es posible que le hayan dado el permiso si el ascensor no sube hasta la planta de la calle? Es que no lo entiendo. No sé, señora Isaura, yo de eso no le puedo contestar. ¿Qué Consum me dice? Lo miraremos, pero ya está. Esa tienda que hay en la Vía Augusta, que se llama Consum. ¿En Vía Augusta qué? Ahí el número está al lado de la seguridad, está allí del lado de un banco. Muy está bien. Cerca casi de la vale. Estación de Bonanova. Pues mire, no se preocupe, luego tomamos nota y lo miramos, ¿vale? Y le decimos algo, ¿vale? Bueno, lo que indica la normativa. Ahora yo ¿vale? quería... Ahora... No, ya está, señora Isaura. No, espera, una cosa que es muy importante. Señora Isaura, espera. 10 última, segundos o si no... La última. No, mira, la ya última, está. Nada más, me voy ya, mire... Si alguno tiene que operarse de glaucoma, por señora... favor, aunque tenga que pedir dinero en una esquina de la calle, que no vaya a la seguridad social, porque yo fui... Señora Isaura, por favor, ya está, se acabó. Agáfale al micro, bueno, si está. Para que no vaya nadie a la señora Isaura, eso es libertad, esto no, es un consejo... No señora Isaura, esto es un consejo de Barry. Bueno, pero para que lo sepan, aunque tengan que pedir limosna, que vayan a Barraquer... Señora Isaura, mire, póngase en la puerta y cuando salgamos usted no lo dice, que no hay problema. Bueno. Pues ya está. Muchas gracias, señora Isaura, por venir, ¿eh? ¿Vale? Muy bien. Gracias. Gracias, señora Isaura. ¿Joan Ramón Miquel? Perdó, señor Joan Ramón. Ai, perdona. Endavant, disculpi. Gràcies. Endavant. Bueno, sóc el secretari de l'AMPA del Col·legi Teresianes de Ganduxer. Sí. I llavors, vostè ja ha explicat que hi ha la previsió de fer un carril bici per Ganduxer, però només, bueno, hi ha altres en el barri, però només hem manifestat la preocupació o la revisió de la idoneïtat de fer-lo per Bonanova, de passar-lo per Bonanova. Nosaltres des del Col·legi Teresianes ho veiem amb molta preocupació que es faci un carril bici just al davant de la porta d'entrada d'un col·legi en el que cada dia entren i surten més de 1.000 nens i ja sabem que desgraciadament la cultura de l'usuari de la bicicleta pues, necessita millorar una miqueta. No sé si el carril bici serà de pujar o de baixar, possiblement serà dels dos, no ho sé, però un carril bici de baixada unes bicis silencioses que moltes no porten llum i que passar per davant d'una escola doncs ens causa molta, molta, molta preocupació. M'agradaria saber si des de l'Ajuntament o des del districte s'ha contemplat aquest tema, si ho veuen igual que nosaltres o si aquest seria un tema que es podria revisar dintre de la definició final del carril bici en aquesta zona. Gràcies. Molt bé. Senyor Joan Ramon, miri, si vol, el que podem fer ara quan sortim, quedem a l'associació de veïns, que penso que ens ha fet arribar aquesta inquietud del seu centre, ha sigut portaveu seu, que ho sàpiga, ens va fer arribar aquesta inquietud directament a l'última comissió de seguiment. Penso que hem de fer una reunió per explicar-los el projecte que n'hi ha, que en un principi és provisional, però sí que està traçat el carril bici que passa per davant. Però bueno, parlem-hi, mirem-hi aspectes de seguretat que segurament es poden solucionar i mirem la idoneïtat o no. Vull dir que el projecte està en marxa perquè és un projecte, ja li dic, de ciutat. Nosaltres
no l'apliquem, l'aplica a ciutat, però penso que si són qüestions de seguretat tot es pot parlar. Vull dir que per nosaltres, evidentment, ho tindrem en compte. Llavors, jo, ara quan acabi el Consell, ens emplacem, amb l'associació també com ent important, com a entitat important del barri, i fem una mediació, que podríem dir, però penso que és més una reunió informativa per parlar, veure vostès el que pensen, com ho visualitzen vosaltres, com viuen vostès el que passi al carrer Bici o que estigui projectat per allà, i mirem de fer perquè tot surti bé. Vull dir que aquest és el compromís nostre. Gràcies, senyor Joan Ramon. El senyor Ramon Carreras Brusi. Senyor Ramon, endavant. De Pablo Alcover, número 2. Sí, exactament. Digui'm, deu ser la quarantena vegada que faig aquesta reclamació. Es tracta del següent. El carrer Pablo Alcover, que no té sortida en Galí, des de la desgraciada obra de la línia 9 que va quedar paralitzada, vam fer la paret des d'on hi ha tot el tema de la línia 9 a Pablo Alcover. Van fer aquesta paret i van fer aquesta vorera. Aquesta vorera era una mica més estreta, però que no hi passava ningú, no hi passa ningú, no hi ha res, i aquesta vorera la van fer molt més ampla. Què ha passat? Que han reduït la dimensió del carrer Pablo Alcover. Què passa? Que llavors l'enginyer, que és un gran enginyer, el que deu haver fet això, va posar aparcament de motos a la dreta i aparcament de motos a l'esquerra. Què converteix el carrer Pablo Alcover? Que a més no té sortida, és un carrer de 200 metres. Què passa? Que doncs, és un carrer de doble circulació, però només hi cap un cotxe. Llavors jo pregunto, estic fart ja de reclamar que, per favor, les motos que estan a les dues bandes del carrer Pablo Alcover, que només eliminin una banda, puesto que al final de Pablo Alcover hi ha places buides de motos. Cap a Augusta hi ha places buides de motos, però, noi, els motoristes s'han enamorat de la nostra vorera. Aparcant, no? Tots a l'inici. El que passa és que quan ve una ambulància, què passa? Jo no puc sortir de casa, perquè l'ambulància no es belluga. Llavors jo estic allà al pàrquing, al pàrquing de sota, surten, tampoc. Quan jo surto del meu pàrquing, entro un cotxe. Bueno, qui és el més savi? El que jo tiro enrere o tiro ell enrere? Si ve el Corte Inglés, si ve un magatzem, si ve qualsevol servei, escolta, no pot allà aparcar perquè és una sola direcció o enviarà. Bé, això ho he fet 200 vegades, ajuntament, associació de veïns, he anat al consistori, he anat al carrer Anglí, he sortit en premsa, hem fet fotografies, no em foten ni cas parlant en plata, però clar, se m'ha presentat aquesta oportunitat que vaig tenir l'altre dia, la gran satisfacció, que vaig anar a la reunió a Sarrià i em diu, no, vostè aquí no pot estar, té que anar de Tres Torres. Dic, hombre, pues a veure si Tres Torres em fan més cas que Sarrià. I aquí estic clavat com un clau, a veure si el carrer Pablo Alcover, aquest petit carrer... Perquè no volen tot? Perquè hi ha una propietat privada que no es pot... Ah, bueno, jo què sé, pobre de mi. Senyor Ramon, li agraeixo molt que hagi vingut vostè al Consell de Barri de Tres Torres, només faltaria. No, ja em veureu, aquest tema no s'ha acabat. Home, espero que en poc temps es pugui fer. No, sí, estic a punt, perdona que t'interrompeixi, estic a punt de sortir a televisió ja he parlat amb el Cuní, he parlat amb TV3... Avui sortirà, senyor Ramon, això es penja a la web del districte perquè vostè es pugui veure. TV no sé què, té persona del barri, ho he fet tot ja, és que simplement... Senyor Ramon, jo no tenia coneixement, no li dic sincerament. No, ja... L'associació de veïns de les Tres Torres tampoc en sabem res. Nosaltres no, si ara en faré soci, Però cal dir que no ha parlat amb nosaltres d'aquest no, tema. No, tot he fet a través de l'associació de Sarrià i del consistori i de l'Ajuntament de Sarrià. Tot ho he fet allà. No, perdona, jo ara vinc aquí a fer-me soci. Mira que et pagaran, el Joan Ramon. No sé el que cobreu d'entrada, però no faig soci, Senyor Ramon, miri, és una cosa que penso que es pot analitzar relativament ràpid. Nosaltres i jo, amb la tutorització de l'associació de veïns, perquè és una cosa, penso que l'associació de veïns també és important. Jo sempre, el que deia abans, l'associació de veïns és important. Això ho farem, penso que és una cosa que és d'estudi, si es poden aparcar i a més... És veritat que n'hi ha aparcaments sempre buits a baix, igual que n'hi ha l'altra vorera de la via Augusta, perquè jo passo cada dia i penso que n'hi ha 20 o 30 aparcaments de motos, ho mirem i mirem de facilitar-ho. Perdó, un punt que m'ho van dir l'altre dia en el consistori, que va haver-hi una reunió en l'Ajuntament de Sarrià, que em van donar la notícia que sembla ser
que es construirà no sé el què per poder anar des de Via Augusta per poder anar a Sarrià. Miri, antigament hi havia un pont que passava per sota, hi havia les vies del Treg i tot. I ara, esclar, si surts de casa, tota la gent de Tres Torres que vol anar a Sarrià té que fer una excursió cap a la muntanya o cap a la platja, perquè per anar a Sarrià des d'aquesta zona ja em direu que ho hem de passar. Doncs miri, senyor... Parlo immobilitat de gent, carreres de roda, gent gran, gent carregada amb paquets, etc etc. Passar de Tres Torres a Sarrià és una excursió. Sí. M'han dit que construiran un ascensor. Si es farà o no es farà... Li explico jo perquè és una cosa que ja va explicar el regidor a l'anterior plenari i jo, evidentment, li explico el que està previst i el que es farà en principi. Ferrocarrils de la Generalitat farà un ascensor a la banda de Tres Torres, a la zona d'Anglí, aproximadament, si no recordo malament, he vist el planell, he vist... Ho fa Ferrocarrils... Hort de la Vila. Hort de la Vila. Sap què passa? Quan sempre creuo Anglí, no, Anglí és a baix. A Hort de la Vila, la sortida d'Hort de la Vila, faran un ascensor, d'això té que saber vostè que ho financia Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, que era una petició també que s'havia fet, no és a fa un any, sinó que ja s'havia demanat antigament. Sap vostè que Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya està invertint a totes les estacions fent ascensors per fer tot el moviment de persones amb normalitat i això està planificat, li dic, segons la planificació de Ferrocarrils, abans de final d'any, després de l'estiu, i nosaltres aprofitarem que surt l'ascensor per també dignificar la zona d'Hort de la Vila, la vorera canviarà, serà més ampla, una mica urbanitzar tota aquesta zona de nou, aprofitant que sorgeix l'obra de Ferrocarrils, evidentment farem les voreres més amples i també hi ha un projecte del tram aquest d'Hort de la Vila de fer-ho amb... més que es pugui circular més, amb més facilitat per vianants. A la qual pensem que és una notícia, encara que ja li dic, i amb això sempre n'hi ha que ser honest, és una inversió que fa Ferrocarrils important, Ferrocarrils de la Generalitat, i que nosaltres ens sumem amb això, amb urbanitzar al voltant. I això és el que la informació és aquesta. No, m'alegro de la notícia, perquè que a més jo estic a Pablo Cover, Via Augusta, i m'he convertit en l'urbano del barri, perquè tothom que surt del tren de Sarrià em pregunten això, allò altre. Ara penso cobrar un euro de cada consulta, no? I segurament em compensarà. Molt bé. Doncs moltes gràcies, senyor Ramon, per la intervenció. I ens ho fiquem de deures a l'associació de veïns i penso que és una cosa a estudiar i que segurament serà més de ràpid solució. Molt bé, doncs aquestes són les preguntes que n'hi ha. Si no n'hi ha cap pregunta més, una, dos, tres, vale, i ja està, perquè això pensin vostès que és com afegit, val? Sí, sisplau, digui'm, bona tarda. Bona tarda. Molt ràpid. Miri, jo només fa 2 anys i mig que vinc al barri, o sigui que ara m'uneixo amb el senyor Ramon, perquè Pablo Cover, però a l'altra banda aquí, entre que l'altra via Escoles Pies, tenim exactament el mateix problema. Hi ha 700 places de motos i no tenim cotxes, amb l'agravant de que estan construint 2 edificis al mateix any. Un que s'ha acabat ara mateix i un que ha començat. Llavors, en nom de la comunitat, volem demanar que a veure si es pot fer que es miri el tema de les places de motos, perquè estan sempre permanentment buides i llavors els cotxes no poden aparcar enlloc, perquè quasi no hi ha places, perquè les obres mengen moltes places. Aquesta és una. I després, ara després d'escoltar el senyor Ramon, doncs ja veig que això és molt més complicat. Però vam presentar al carrer Anglí una petició respecte a l'1 de febrer, i no hem aconseguit ni una resposta en 4 mesos. Llavors volia saber, per ignorància, quin és el canal per trobar respostes per part, no sé si de l'Ajuntament de Barri, del Sarrià, és que no sabem a qui tenim que... L'oficina d'Anglí. Sí, ja ho ve, 4 mesos no ens han contestat. Ara em diu vostè quina és la pregunta i ho mirarem aviam per què no l'hem contestat. És aquesta, però clar, era urgent perquè els edificis els estan construint ara. Quan acabin, tindrem el mateix problema, però serà menys urgent. Doncs... Per això ho vam plantejar com una cosa urgent. Mm. I pensava que potser hi havia un altre mecanisme per consultes urgents que funcionés més ràpid. Miri, per exemple, l'associació de veïns. L'associació de veïns és útil per això. Ells tenen comunicació directa a nosaltres. Si n'hi ha alguna cosa, l'associació de veïns pot fer de transmissió a nosaltres més ràpida. Però bueno, si vostè entra a una instància Anglí o pregunta pel responsable, o sigui, si vostè demà volgués anar a Anglí i dir, escolti, us vaig entrar aquest document i no tinc contesta, es revisaran
tornaran a activar-ho i amb més rapidesa li... Ja ho hem fet. Bueno, avui ja ho hem fet. No? Molt bé, gràcies. Jo també tinc una relació amb la calle Pablo Alcover. És per un terreny que està entre Pablo Alcover i Anglí. I aquest terreny, entrant, jo vivo, entro per Anglí, però doy per Pablo Alcover, i entrant per a robar en los pisos nuestros como chorizos. Han robado 4 veces la mateixa setmana. És un trosso de terreny que les monjas, es diu, han donat a l'Ajuntament, o que l'Ajuntament ha comprat a les monjas. I aquest terreny està sin vigilància, sin res. Sí, sí, entenc que, no, que parla que hay, del terreny cedit per les germanes. No? Sí, aquest terreny, què es fa? No se podria hacer el carrer Pablo Alcover un poco més llarg de 100 metros y pico per arribar a les dues torres que hi ha? Seria prolongar. Me parece que esto ya ha salido. Yo me parece que he contestado en alguna ocasión a esto y Pablo Alcover no está pensado en abrir. O sea, no está planificado abrirlo. ¿Eh? Abrir aquel trozo de terreno que está olvidado. Es que en aquel trozo de terreno me parece que a sota, si no, por eso está allá, a sota está la línea 9. Aquel terreno en un futuro desaparecerá. No. A ver, nada, ¿segur? Això aquel terreno... Es un invento de Déu, perdona. Sí. La línia 9 ha afectat, perdó, eh? Sí, sí, no, no. La línia 9 ha afectat molt, ens ha afectat molt, ens ha fet molt mal. S'han embutxacat uns calés. No té futur. Home, no té futur. Pensi vostè... No té futur. El dia que vagi la línia 9 i vostè vagi a l'aeroport en un quart d'hora, ja m'ho dirà. Ja m'ho dirà. Jo ja estaré... Sí, però a més no... Perdoni, estaré 90 anys. No té futur. La línia 9 és perjudicant-me. Escolti... Ara, el que diu aquesta senyora té molta raó, perquè jo tinc la línia 9 d'abans. Senyor Artur, que és que si no farem... No, sí, però té la veu... Miri, té la veu la senyora, si no, senyor Artur, no... Home, no, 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 ara té la paraula ella. Vostè ja ha parlat, senyor. És que és molt senzill. Jo tinc el terreno de la línia 9 davant, aquest terreno de les monges, perdoni, de les monges, i allà hi ha droga, borratxos, gent de malviure. Senyor Artur, ja ho està dient la senyora, ja... No, però no pateixi. Sí, ho està dient. Llavors... Senyora, a més, la conec a vostè, que hem parlat ja algun cop, eh? Miri, farem una... Allargar una miqueta la calle Pablo Alcover, allargar-la solamente... Farem una cosa, mirarem aquest terreny, que passa, si és que està brut, si no, perquè el que entenc, que a més se'n diu, no?, que n'hi ha brutícia, que pot... Bueno, mirarem aviam, si és terreny municipal podrem actuar, eh? Val? Mirem? Sí, sí. Gràcies. I l'última intervenció, sisplau, endavant. Bona tarda. Hola, bona tarda. Es tracta sobre carrer Escolespies... Com es diu, sisplau? Josep Sánchez. El carrer Escolespies amb el mercat. Sí. Fins ara teníem a davant entre Harclos i el mercat hi havia 4 contenidors. Ara n'hi ha 7. Allò sembla ja... Tot aquell tros sembla les escombraries de Barcelona, vamos. Perquè per què tenen que haver 3 més o no els poden posar en un altre lloc? Per què? Què passa? Que llavors resulta que hi ha més assiduïtat de camions que venen i fa molesten els veïns que allà es viu, no és tot de sense viure, no? O sigui, allà s'adorm i, escolti, venen molts més camions que abans i fa molt més soroll. No sé per què han posat aquests 3 contenidors més. No sé si té a veure algun mercat. Això és el problema. Per què han tingut que posar? Ja n'hi ha 7. És que és per veure-ho, eh? És per fotografiar-ho. No hi ho veus enlloc. I estan al carrer Escolespies, com dieu, que hi ha molt trànsit. Sí, que hi ha... Molt bé. Senyor Josep, prenent nota i mirem aviam, perquè suposo que deu haver-hi algun motiu, eh? Però jo no li puc dir perquè no sé la informació, però ho mirem i nosaltres ens comprometem. Ara prendrem les seves dades, si no, Josep, senyor Josep, després no podrem contestar-li, eh? I mirem i li diem exactament per quin motiu s'ha ficat, eh? I si és tan molesta podem mirar. Pensi vostè que això és un problema de ciutat, eh? I que quan movem 3 containers i els fiquem un altre lloc perquè són necessaris, eh? Després potser n'hi ha una altra ciutadà que protestarà. Vull dir que ho tinguin clar, això. El civisme veïnal també és important. Que si movem 3 containers i li fiquem a aquella senyora, segur que no li agradarà. I això a vegades a ciutat és difícil.
Sí. Però a lo millor és que allà n'hi ha un mercat, clar. O sigui, aquestes coses ho tenim que tenir clar, eh? Per què no pot estar al carrer Bergós, per exemple? Perquè a lo millor funcionalment és el lloc més adequat. Però miri, com no ho sé, jo ho averiguarem i contestarem aquesta ampliació perquè s'ha fet. Li sembla? Molt bé, doncs, si li sembla a tots, vull agrair, donem per finalitzada la sessió, vull agrair-los que hagin passat la tarda a nosaltres, que hagin vingut, que el pla de mobilitat que li hem presentat és important perquè enfocarà la mobilitat del barri i llavors és molt important que participin en això. Igual que li recordo que el dia 20 el Consell Ciutadà per parlar de les noves normes reguladores, estan convidats a venir-hi i a participar-hi perquè també l'enfoc serà molt important de cara al futur de la ciutat. L'hora a les 18:30 i hem dit al Vilaflorida, al Centre Cívic Vilaflorida. Molt bé, moltes gràcies a tots.